Des de el 2011, ara fa 5 anys, que nosaltres vam aconseguir fer un conveni de tot aquest sector amb la propietat per poder gestionar des de l'Ajuntament de Sant Joan, ja dic, tot aquest espai, doncs ens ha produït doncs, sorpreses agradables. Tots sabíem doncs, que aquí doncs, hi havia les tres colades de lava, que una té 700.000 anys, l'altra 150, l'altra 130, que hi havia diferents afloraments doncs, que tenien la importància que tenien, però realment des de que nosaltres hem pogut aquests últims 5 anys conjuntament amb els ajuts que hem tingut del mateix parc natural de la zona volcànica de la Garrotxa, així és com en plans d'ocupació, alhora que amb recursos propis de l'Ajuntament, doncs ens ha portat doncs, una neteja i un condicionament que estem fent, hem fet i continuarem fent, doncs perquè un dels llocs, jo crec que té el parc natural de la zona volcànica de la Garrotxa més atractius i amb més valor pel tema del vulcanisme, doncs poder estar a l'abast de tota la gent, no només de la comarca, sinó de tota aquella gent que ens ve a visitar. Doncs gràcies a la iniciativa de l'Ajuntament de Sant Joan de recuperar aquest lloc, de fer-ne una neteja, de fer-ne una recuperació, doncs fruit només en aquest cas, repeteixo, de l'observació, doncs es detecten moltes vegades aquests elements doncs, poc coneguts i que això ens permet augmentar aquest background de coneixement de la zona volcànica, per tant, conèixer també és necessari per conservar. Doncs a nivell de patrimoni geològic, sobretot patrimoni vulcanològic, patrimoni geològic vulcanològic, doncs seria l'equivalent, tothom coneix el volcà del Croscat a les Graderes, doncs com les Graderes és potser l'estrella de la zona volcànica del Croscat com a aforament i molt visitat turísticament, doncs el que seria el vulcanisme, la part explosiva dels volcans d'aquí a la Garrotxa, doncs aquesta zona del Molí Fondo Buscarró seria l'estrella de la part més de les colades de lava i la part efusiva dels volcans, perquè tenen aquestes dues parts aquí a la Garrotxa, una part explosiva i l'altra efusiva. I aquí es pot interpretar perfectament doncs, aquestes colades de lava que tenim aquí a la zona, ja que l'erosió del riu, però també en aquest cas l'acció de l'home a través d'antigues pedreres que també tenien la seva importància al seu temps, ens permet veure la part interior, els hàbits, les formes, les estructures d'aquestes colades de lava. Cal dir que n'hi ha tres aquí de colades de lava, això també és un fet excepcional ja no aquí sinó inclús altres zones, que en un mateix indret hi conflueixin tres colades de lava d'edats diferents, concretament la més antiga del parc, que això també ja és un altre valor afegit a aquest conjunt monumental. Quan parlo conjunt monumental és conjunt monumental geològic, aquest conjunt monumental geològic que és d'uns 600.000 anys d'antiguitat, després n'hi ha un altre de 150.000 anys i un altre de 130.000 anys. I per si tot això doncs ja no tingués importància de per si, sí que s'ha localitzat, ja des dels anys 80 es havia localitzat, però aquí no havien fet cap estudi doncs, per realment saber com es havien format, doncs una sèrie de deformacions que té una colada de lava, d'aquestes concretes, la del mig, la que tindria 150.000 anys, i que se n'han localitzat alguna més recentment, ja a partir d'aquest coneixement que es tenia de l'any 80. I aquí sí que hem descobert, a partir d'aquest estudi, doncs, que es tracta d'una morfologia que es diu blister. Aquestes morfologies en realitat s'originen en un tipus de colada de lava. Podem dir que aquests volcans d'aquí fan dos tipus de colada de lava, una més viscosa i una altra més fluida. Aquestes més fluides, doncs, no només aquí, sinó que inclús a altres indrets del món, que hi ha aquests tipus de volcans, doncs generen tubos volcànics, aquestes colades de lava. Aquests tubos volcànics, que són molt famosos, per exemple, a Lanzarote, si hi ha un altre indret de l'estat espanyol doncs, que també hi ha volcans, doncs, i que allà els tenen grans i espectaculars, aquí no s'observen pocs a la zona de tubos volcànics, sobretot estan molt erosionats i alterats. Bueno, en aquests tubos volcànics, doncs el que passa és que circula la colada de lava, a mesura que va avançar l'erupció, i va circulant lava per dintre d'aquests tubos volcànics. I arriba un moment que si circula més lava de la normal, doncs genera tanta pressió que el que fa és deformar el sostre de la colada de lava, i aquesta deformació doncs, genera com si fos una bòveda i una
i unes morfologies circulars, que sembla com bombolles gegants que hagin, això es deien també com bombolles, que hagin sortit, de tal manera que és el que conserva aquí. Doncs, com un antic tubo volcànic molt i molt erosionat, molt alterat, que costa interpretar si no s'analitza doncs, en calma, perquè la colada de lava és molt antiga, i aquestes deformacions, el sostre d'aquest tubo volcànic provocat per la pressió de la lava, l'empenya doncs, cap al damunt. I això geològicament té aquest nom de blister. Hi ha diferents morfologies relacionades amb les colades de lava. Aquí, en tot cas, les comento. No? Aquí en tindríem dos que hagin pogut descobrir, que seria els tussols, que estan més a la zona del bosc de Tosca, la Fageda. Després els blisters, que de moment només els hem descobert aquí a Sant Joan, aquí a la zona del Molifont d'Ubuscarró, i després hi ha els ornitos, que aquests de moment ningú n'ha localitzat cap per fer un estudi i veure si en descobrim o no.